T'imagines treballar tota la vida i arribar als 67 anys sent pobre? Doncs és el que li espera al 90% dels catalans. I si no vols acceptar, hauràs de fer el que no et diuen. Per qui no em conegui, sóc l'Albert i després de 15 anys sent camioner vaig aconseguir la llibertat financera als 42. No sóc cap gurú, ni vaig guanyar la loteria. Només vaig deixar d'escoltar el sistema i vaig començar a invertir amb seny. Avui t'explico per què inverteixo en accions americanes i per què, si no ho fas, potser acabaràs sense pensió ni llibertat. Doncs som-hi, comencem el vídeo! El sistema de pensions està en fallida silenciosa i tenim un dèficit estructural que no para de créixer. Cada cop hi ha més jubilats i menys treballadors cotitzant. I tu, si tens entre 30 i 50 anys, ets la darrera generació que encara pot reaccionar. Els bancs t'ofereixen plans de pensions al 2% o a molt estirar un 5% i comissions altes, però l'euro perd un 3% de valor cada any. Això no és estalviar, això és deixar que el teu futur es podreixi a poc a poc. Quan vaig entendre això, vaig mirar on invertien els rics i gràcies a la meva feina anterior vaig conèixer empresaris de renom i vaig aprendre que tots tenien part del seu patrimoni a empreses americanes. Apple, Coca-Cola, Microsoft, Meta... Empreses reals, amb beneficis reals. La borsa americana ha donat entre un 7 i un 10% anual de mitjana. És el mercat més gran i diversificat del món. Empreses que coneixes i consumeixes. I no només això, tenen estabilitat legal, transparència i una cultura d'inversió molt consolidada. No és màgia, és seny. I no cal que siguis expert. Pots començar amb un ETF o crear la teva pròpia cartera com faig jo. Però sobretot, has de començar. Un ETF, per qui no ho sàpiga, és com comprar tot un paquet d'empreses a la vegada, amb comissions molt baixes i una diversificació automàtica. Fins i tot hi ha que inclouen Bitcoin, però et seré sincer, a mi no m'acaben de convèncer. Jo no confio en productes empaquetats. Prefereixo triar les empreses que conec, que entenc i que em representen. A més, si una empresa ho peta, tot el guany és per mi, cosa que no passa amb un ETF, perquè queda diluït. I si vols evitar armes, petroli o tabac, vaja, el que la teva moral no et permeti, tu decideixes on van els teus diners, no una gestora. Però això sí, com ja saps, no posis tots els ous al mateix cistell. Diversifica tecnologia, salut, energia i barreja empreses de creixement. És així com construeixes seguretat i llibertat, no amb por ni amb productes bancaris. Ara et toca a tu. Vols seguir confiant en un sistema que ja ha fallat? O vols començar a construir el teu futur des d'avui? Jo t'explico tot això perquè ja he passat. I si jo ho vaig fer sent camioner, tu també pots. Et deixo per aquí el vídeo on t'ensenyo pas a pas com invertir amb ING, el mateix broker que faig servir jo. Subscriu-te si vols que t'expliqui la veritat, que no et diu ningú. I si tens dubtes, deixa'm un comentari. Diners amb seny per ser lliure!